L'acte d'inauguració oficial del Palau de Marianao de Sant Boi com a nova seu del Clúster de Salut Mental de Catalunya ha tingut lloc aquest dimecres 1 de juliol amb la presència del conseller de Salut de la Generalitat, Boi Ruiz, l'alcaldessa Lluïsa Moret i el president del Clúster i gerent de l'Hospital Benito Meni, Joan Urrit. L'Ajuntament ha cedit temporalment part del Palau de Marianao com a seu del Clúster, concretament un espai de 280 metres quadrats a les plantes baixes i primera de l'emblemàtic edifici. Per nosaltres és una oportunitat estratègica com a ciutat, perquè ens entronca, ens vincula amb la nostra història, amb les nostres arrels i amb els més de 180 anys vinculats a la salut mental, sobretot a dues institucions psiquiàtriques absolutament referents a nivell no solament de país, sinó a nivell internacional, però per altra banda, com també comentava abans, ens posiciona, ens obre noves oportunitats de desenvolupament, de projecció com a ciutat. I col·locar Sant Boi com a un lloc de projecció en el món de la salut mental crec que és molt important per sortir d'aquell Sant Boi de quan érem petits, alguns això no ho heu sentit, però els que som una mica més grans sí, que aquell que estava una miqueta no sé què l'enviaven a no sé on. Per tant, jo crec que en aquest moment ho hem de reinvertir, crec que ja està reinvertit, que si tens un problema de salut mental, un dels millors llocs al món on pot ser tractat i ser acollit és Sant Boi. La nova seu permetrà a l'organisme avançar en els seus reptes estratègics i reforçar el procés d'internacionalització per mitjà de la participació en projectes europeus. El fet de mirar cap a Europa, el que fem és projectar la necessitat de la salut mental, de l'atenció curosa a la salut mental i de posar-la en valor en un context català, d'Estat i d'Europa. La Unió Europea ha fet una aposta molt clara amb les polítiques de desenvolupament i de salut, l'Horitzó 2020, el RIS3, el senyor Juncker ha manifestat explícitament aquesta voluntat i aquí en el clúster tenim oportunitats de bastir projectes de col·laboració que portaran valor en projectes de salut mental. Un total de 38 empreses, centres universitaris, entitats i institucions públiques formen part en l'actualitat del Clúster de Salut Mental de Catalunya, que es va constituir l'any 2013. L'impulsor d'aquesta associació va ser l'Ajuntament de Sant Boi, amb el suport del Centre de Salut Mental del municipi.